aquest càlid ambient, la parròquia de Bellavista ha celebrat aquest diumenge un dinar de germanor coincidint amb la Jornada Mundial dels Pobres, un àpat que vol convertir-se en una forma de donar visibilitat a aquestes persones amb pocs recursos. Bé, molt bé. Més per als que estem més necessitats. Pues a mi m'ajuden Càritas parroquial i el Ciprés, me'n donen el menjar, perquè no tinc ninguna paga, ni ajudes, ni res. Aquest és el tercer any que la parròquia de Bellavista celebra aquest dinar de germanor. Cada un dels participants ha portat per compartir allò que ha pogut. La majoria ha estat gent de Bellavista, però també d'altres municipis de l'entorn. El que fem és que la comunitat, la parròquia, doncs aculli, però que se sentin també partíceps de la necessitat de totes les persones. I que aquestes persones, els pobres, formin part de la comunitat. Se sentin, a part de l'acompanyament més humà així, i més de, a nivell econòmic, doncs se sentin acollides amb una família. Aquí doncs, hi ha gent, les persones de la comunitat, els que volen venen, però que se sentin acollides com un mes, com un mes. El Papa Francesc va impulsar l'any 2017 la Jornada Mundial dels Pobres dedicada a aquest col·lectiu.